els trets identificatius del nostre centre radiquen en la mediació i les emocions, les llengües estrangeres i la tecnologia. La tecnologia pot provocar veritablement un canvi de metodologia. Necessitàvem un recolzament per tota aquesta tecnologia física i és quan comencem a pilotar amb una plataforma educativa. Hem aconseguit que se'ns faci una plataforma a mida en la qual podríem dir que sistèmicament abarca tot l'engruix de la nostra comunitat escolar. És la que ens permet, via els tablets i via plataforma, doncs, tenir aquest feedback amb les famílies, alumnes, professorat. És la classe d'any 4, llavors l'objectiu que tenim amb els tablets és que els nens sàpiguen usar-lo amb el seu calaixet. Que sàpiguen lliscar amb el dit, buscar el joc que volem, hem explicat prèviament. I després que aprenguin a guardar-lo i a endollar-ho perquè després s'ho trobin que la càrrega s'ha fet correctament, perquè s'han trobat que si no ho endollen bé després no poden jugar. És el curs de primer i estem fent l'activitat de les emocions. Aleshores, una entrevista a l'altra i grava la veu preguntant quina emoció farà i quan se sent amb aquesta emoció. I després ja fa una fotografia de l'emoció que fa. Estem a quart de primària i estem treballant en els països del món. Per tant, en la seva tablet, buscant tot tipus d'informació i les passen a la seva galeria i de la galeria la passen al seu drive, que és, diguem-ne, la carpeteta on guarden tota aquesta informació per anar elaborant el seu treball. La valoració que nosaltres fem de les noves tecnologies i aquesta incorporació a l'escola, podem dir en termes generals que ha sigut molt positiva, tant en els alumnes, que veiem que són els protagonistes del seu aprenentatge i trobem que estan molt més motivats. També en les famílies, quan veuen tots els treballs que es fan a l'aula. I a més constatem que els resultats dels nostres alumnes estan sent progressius i que anem cap a millorar resultats.